La idea de la proposta és compartir l'experiència del poble grec, la seva resposta al dictat de la UE, de la Unió Europea, en concret de la Unió Europea que encapçalen Mercosur i que en definitiva representen els interessos de la banca alemana i de la banca francesa. Sí, crec que és un cas específic que val la pena analitzar és per la trajectòria. Poder ser el país on més aviat es van començar a implementar les medides d'aquestes d'austeritat i amb més contundència. És el país que per antonomàsia van aplicar el liberalisme més ultraconservador, aquell que defineix les persones com simplement mercaderies, i això s'està comprovant. I d'altra banda, hi ha una resposta al poble grec supercontundent, o sigui, no és que el poble grec estigui tragant en tot això, s'ho estigui emplaçant, sinó que està donant una resposta. No sé si anem per la sisena o la setena vaga general, però a més no són unes vagues generals com les d'aquí, o sigui, són vagues generals que són insurreccionals. En aquests moments, o sigui, el pas següent, segons la dinàmica aquesta, seria que el poble grec prengués el poder. Malgrat aquesta continuada vaga general o lluita de resistència insurreccional, els plans dels Mercosur continuen endavant sense canviar ni un àpice els seus plantejaments, continuen fent les bestieses que no portaran enlloc, o sigui, al contrari, estan enfonsant encara més l'economia grega, com no podia ser d'una altra manera, però el cas és que continuen endavant. El que plantejo és que aquesta experiència del poble grec s'ha d'entendre i s'ha d'entendre perquè a nosaltres es va venir la cosa va pel mateix camí, no? I no solament a nosaltres sinó als anomenats països pics. Per tant, jo considero que els països pics, els pobles dels països pics haurien de fer alguna cosa en comú. S'haurien de plantejar fites en comú, reivindicacions en comú, coses com per exemple la sortida de l'euro, que és una de les coses que està plantejant l'esquerra parlamentària o l'esquerra radical grega. I com articular això? Bé, aquí està la qüestió. I jo el que plantejo és que sigui a través de la xarxa. He vist que una de les propostes aquí hi ha una proposta de Work in Progress que parla de crear una xarxa de lluita internacional, no? Aquesta és una manera, però jo crec que al ser una cosa molt específica, el que proposo és que els pobles d'aquests països que estem afectats, que estan intervinguts per la Unió Europea, de fet, que es posem d'acord, que hi hagi una xarxa a través de la xarxa o que hi hagi contactes i que anem cap a una conferència o digueu-li com vulgueu, no? De la que surti aquesta mena d'acció comuna i reivindicacions comuns.